Solo podemos izar estos días de mercaderes y momias de arpías. Bandera negra, bandera negra. Luchando, pensando que el futuro no se merece tanto, pensando en lo que crees. Vam al carrer Unió, on s'editava el setmanari Tierra i Llibertat, l'editorial Etil, que era l'editorial de Terra i Llibertat, i Mujeres Libres, que van tenir la redacció, l'administració i els tallers tipogràfics aquí a Barcelona. Tierra i Llibertat va ser una publicació que va alternar entre diari i setmanari, que va néixer el 1888. Amb Federico Urales i Martí Borràs. A través d'aquesta part Borràs és que m'arriba a mi tota aquesta documentació, però jo he estat companya d'Antònia Fontanilles i era el seu avi, Martí Borràs. Si busqueu ja veureu que és la història de l'anarcosindicalisme, de l'anarquisme, la història inicial del moviment anarcosindicalista. El 1906 continua la redacció també ja a Barcelona, al carrer Tallers, en diferents seus, però el període que ens pertoca avui, que és el del 30 al 36, és fonamental. Es va editar a Barcelona durant un període del 30 al 35 i després va anar a editar-se a València, on va estar fins al gener de 1936. Per tant, en plena revolució, el juliol de 1936, aquest diari, aquesta publicació periòdica que va ser setmanari en aquell moment, òrgan oficial de la FAI, esdevé una publicació revolucionària que serà fonamental tant per la Segona República com per la Revolució i durant tota la guerra. Estarà a càrrec durant tot aquest període sota la direcció i administració de Lenio Molina i Lola Iturbe. Ens centrem en la figura de Lola Iturbe. Lola Iturbe va estar en la direcció d'aquest diari, va ser la redactora. És una figura fonamental, però us volia ensenyar unes fotos inèdites que tinc per aquí, que, per exemple, on va estar primer de tot aquest diari? El 1930-31, a la casa de la Lola Iturbe. No estava aquí, clar, evidentment, tenien la biblioteca Etil també. Això li va dir, li va explicar l'Aurora Molina. Tot el que us estic ensenyant són fotografies de l'arxiu personal de l'Aurora Molina que no estan publicades enlloc. Tant la foto d'aquesta façana, que podeu identificar clarament, número 7, té la mateixa balconada, veieu? No s'ha publicat mai, és del seu arxiu, com aquesta de la primera seu de Tierra i Llibertat. De Tierra i Llibertat va tenir la seu, com dic, a Cases Barates d'Horta, que és aquesta imatge que estem ensenyant, i a la quarta agrupació d'habitatges, número 7, i a partir del 1933 es trasllada al carrer Unió 19. El carrer Unió 19 està una miqueta més endavant aquí, i per tant hem de situar els fets del 18 de juliol i 19 de juliol aquí, en aquest carrer, no? En tot aquest carrer amb moltíssim moviment i molta acció revolucionària. Al carrer Unió consten diferents seus, si trobeu, m'he dedicat a investigar una mica, i costa molt, el que us estic dient és investigació de primera mà, llavors no ho trobareu enlloc. Va tenir seu a l'entresòl, al primer segona i al tercer primera, trobareu diferents fonts, i certament aquell edifici van tenir diferents plantes i sobretot a l'entresòl la seu de Terra i Llibertat. També va ser la seu del setmanari Tiempos Nuevos, que es va publicar a partir del 34 al 38 per Diego Abad de Santillán, que el va fundar, i s'imprimia al carrer Nou de la Rambla. L'edifici de Foment es va construir entre 1931 i 1934 en l'estil neoclàssic de l'Escola de Chicago, pels arquitectes Adolf Florença i Josep Godoy. Dins de l'edifici, a la foto, això és el Salón Rojo de la TNT, de la casa TNT Park. El Salón Rojo, es diu Rojo, pel tapissat de les butaques, i aquí dalt hi ha unes pintures famoses del Cel, el pintor de la catedral de Vic. Aquí, en aquesta sala, és on es va celebrar el famós ple del 21 de juliol del 36, en la qual es va votar si la TNT havia de col·laborar amb el govern de la Generalitat, amb els restes de partits antifeixistes, per portar a termini una unitat antifeixista capaç de guanyar la guerra al feixisme. Aquesta decisió significava, per altra banda, renunciar-hi a tot, renunciar-hi a la revolució. I això es va produir a la reunió del 21 de juliol del 1936. En un moment en què als carrers s'estava produint una de les revolucions més importants de la història, en la qual es va donar una experiència d'autoorganització i autogestió més profunda i més extensa
de la història del moviment obrer. Un moment en què els treballadors voluntaris estaven fent un exèrcit voluntari per anar-hi al front de l'Aragó. En un moment en què els comitès d'abastament, de proveïment, estaven abastint una ciutat d'1.000.000 habitants. Va haver-hi una contradicció entre aquesta decisió que es va prendre aquí al Saló Vermell de la Casa Pérez de Pay i la revolució que s'estava produint al carrer. Amanecer, un mundo nuevo que después de amanecer, otra vez todo se cuece ni otra vez. Y aquí nadie se acuerda realmente de amanecer luchando, pensando que el futuro no se merece tanto, pensando en lo que crees.